interessat en posar-se en contacte amb els presentadors. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Bé, aquesta xerrada porta per títol Projectes d'infraestructura i transformació urbana i obres públiques i valoració patrimonial. De fet, havíem fet dues presentacions, després ens van recomanar d'ajuntar-les. La segona part la farà la Teresa Navas. Llavors, jo el que aprofitaré una mica també és, a nivell de recerca, a la secció d'urbanisme, en aquests darrers temps hem donat una mica una volta i llavors ens hem agrupat una sèrie de professors al voltant d'una sèrie de temes que van lligats a infraestructura, a paisatge i des d'una visió una mica més àmplia, i allí creiem que hi ha un forat que en aquests moments no està massa tractat, i a partir d'aquí tenim la voluntat de crear un laboratori que és Intrascape Lab, i us presento una mica unes línies i us donaré alguns exemples de coses que ja estem fent. Llavors, d'alguna manera hem creat aquests 4 temes: xarxes i infraestructures de mobilitat, territori i paisatge, i efectes ecològics a les xarxes d'infraestructures, serveis urbans i urbanisme ecològic, i coneixement i divulgació de les obres públiques com a patrimoni cultural. Aquesta última part és de la que parlarà la Teresa. En el primer tema, de xarxes d'infraestructures de mobilitat i territori, ens centrem en 4 punts. Un que ja portem una certa tradició sobre la correlació entre infraestructures viàries i transformacions urbanes i canvis de localització d'activitats. De fet, hi ha diverses tesis doctorals i treballs que mesuren el que implica el canvi d'accessibilitat, mesurat amb corbes d'isoaccessibilitat, amb canvis d'ubicació d'activitats. Hi ha un segon tema que té que està pujant ara amb el discurs de la sostenibilitat, que és economia urbana i equitat. Equitat i accessibilitat, i amb això hi ha algunes publicacions que hem elaborat. Després hi ha el projecte del paisatge i infraestructures de la mobilitat. Aquí estaríem en una línia, ara hi ha una tesi doctoral que comencem en el sentit de començar a interrelacionar, fer traçats viaris, sobretot en viari secundari, que posen en valor el territori, i després l'impacte territorial i econòmic de les infraestructures viàries. Quant a efectes ecològics de les xarxes d'infraestructura, ha sortit bastant a partir de la nostra col·laboració en el màster de sostenibilitat, i cada vegada apareix més aquesta relació de la infraestructura viària com a patrimoni cultural. Apareix la relació que hi ha normalment el fet de situar equipaments en sistemes naturals. Després, una de les línies que també portem sobre indicadors d'ofertes a les xarxes de transport sostenible amb repartiments modals, que potser des d'una mirada específicament des de transports no està prou tractada, i potser des de la perspectiva ambiental ho està més. I després el tema d'externalitats de les xarxes d'infraestructura. Per altra banda, també ens estem centrant en temes des de les xarxes de serveis urbans, que darrerament hi ha hagut una tesi doctoral sobre la correlació de diferents tipus de teixits i els serveis urbans que hi afectaven, i estem en temes de tecnologies de xarxes i nivells d'urbanització. Sobretot ara amb la crisi econòmica ja no és tan evident tenir uns nivells d'urbanització de rics, i per tant apareixen nivells estàndards i nivells mínims. Aquesta és una línia també cada vegada més interessant. Tecnologies de xarxes de serveis urbans per un urbanisme ecològic i sostenible vol dir començar a pensar en introduir aiguamolls en zones urbanes, d'introduir dipòsits de retenció en la via pública, exemples d'aquest estil. I després, un altre punt també en el que hem fet un projecte, que és un dels que presentarem, és l'espai públic lligat a xarxes de mobilitat per un urbanisme ecològic i sostenible. Aquí veiem que moltes de les activitats hi ha moltes activitats que se situen al costat d'infraestructures. Finalment, hi ha un quart tema de cicles d'aigua, urbanització i externalitats. En l'últim punt, que és el coneixement i divulgació, us explicarà millor la Teresa, però parlem del potencial de les obres públiques com a patrimoni i de la visibilització de l'enginyeria civil com a patrimoni cultural. Un dels referents que hem publicat darrerament és aquest llibre, L'espai urbà de la mobilitat. Una mica hem participat professors
bastants professors de la secció d'urbanisme, del departament, i llavors us poso 2 o 3 exemples perquè veieu una mica. En el cas d'infraestructures viàries, transformacions urbanes, bé, per exemple, quan parlem en aquest sentit, quan hi va haver la peatonalització de Gràcia, doncs la peatonalització de Gràcia surt d'una experiència participativa, vam col·laborar amb convenis amb l'Agència d'Ecologia Urbana i potser aquesta imatge representa bastant bé. Aquest va ser el mapa que va ajudar a prendre la decisió de que els tècnics de mobilitat de l'Ajuntament prenguessin la decisió de peatonalitzar. Utilitzant els mètodes de transport coneguts en microsimulació, vam fer aquest punt. Aquesta transformació urbana que ve d'una infraestructura o una gestió d'una infraestructura seria un referent. Teniu unes fotos del barri que coneixeu. Si agafem el cas de projectació de paisatge i infraestructura de la mobilitat, aquí teniu un altre exemple on a partir de la gestió d'una antiga riera s'articula un parc que és capaç de conjuminar la frontera entre parc natural i teixit urbà i situar una sèrie d'equipaments on a més s'introdueixen un nou cicle de l'aigua que permet fer el manteniment de les zones verdes d'aquest espai i a més ubicar els equipaments. Seria un exemple de possibilitats infraestructurals des d'una perspectiva mediambiental. Aquest projecte s'ha tirat a terme. I aquí estem també treballant amb elements d'urbanització associats en aquesta nova mirada. Si agafem el cas d'espai públic i xarxes de mobilitat, és un estudi que vam fer en col·laboració amb l'INEF i bé, vam analitzar 86 pràctiques d'esport informal amb 30 espais i aquests 30 espais, molts d'ells ens interessaven sobretot els que van lligats a infraestructures, per exemple el del Nus a la Trinitat, els accessos del túnel nord de la Rovira, el pont de Felip II i després parcs que s'han dissenyat en l'època dels Jocs Olímpics i que han tingut transformacions. I potser una de les coses que ens impacta més és que, per exemple, aquestes pràctiques informals, el 50% se situaven en parcs i places, però 24% estaven en espais no planificats associats a una infraestructura, adaptats o improvisats, i un 17% estaven en espais no planificats associats a un equipament esportiu. Tan sols un 6% eren en equipaments en parcel·les abandonades. Per tant, aquí hem ressaltat el valor que té el disseny d'espais residuals associats a infraestructures que tenen un efecte que no és menor. Aquí teniu una tipologia que hem introduït d'anàlisis de mobilitats en espais públics lligats a parcs. Aquí teniu el Poble Nou, a la zona darrere del cementiri, o els accessos del túnel de la Rovira a la Part Alta, o, per exemple, les mobilitats en el cas del Parc de la Trinitat. I com un altre exemple en el que tenim tendència una mica a entrar-hi en el cicle de l'aigua és començar a participar en elements d'introducció d'aiguamolls en zones urbanes i que puguin articular-se coexistència amb les zones residencials i no separats, és a dir, el model d'EDAR, entrar en models d'EDARs que tinguin, que no sigui el cicle complet i que puguin tenir una coexistència amb el teixit urbà. Hola, bona tarda. Seguint la línia que ha iniciat el Francesc amb el que són les nostres línies de recerca i aquesta que li hem dedicat al coneixement i divulgació de les obres públiques com a patrimoni cultural i el potencial que tenen i sobretot el potencial que tenen a nivell de divulgació i per tant de comunicació. Bé, comencem amb la consideració prèvia, diguem-ne, que les obres públiques
tenen una llarga trajectòria, diguem-ne, ja avalada de reconeixement, com a patrimoni cultural, com a monuments històrics artístics. Posem l'exemple de l'Aqüeducte de Segòvia, que és la primera obra pública declarada a Espanya com a monument històric artístic, ja abans que acabi el segle XIX. La voluntat de difondre les obres públiques modernes ja des de la segona meitat del segle XIX, quan tot el treball d'infraestructures, de xarxa, de modernització, de carreteres, etc., doncs ja és molt potent, i per tant existeix aquesta identitat, aquesta consciència del que són les obres públiques com elements, evidentment, que estan intervenint d'una manera decisiva en la modernització i el progrés de la societat en aquell moment, però que tenen també, com us dic, una llarga trajectòria en el qual fins i tot els ponts antics es valoren es valoren com a obres, com a monuments, però també com a elements funcionals, com a obres que es poden integrar en el que és aquest procés de modernització de la societat, sobretot a partir d'això, del que és l'adveniment de la societat industrial, les societats industrialitzades. Bé, aquesta trajectòria, diguem-ne, ha estat, té un llarg, com dèiem, té un llarg recorregut, però, a diferència, per exemple, de l'arquitectura, no ha tingut el nivell ni de difusió ni de comunicació, és a dir, de divulgació en definitiva, que han tingut això, les obres clàssiques d'arquitectura. Atenent aquesta idea, des del nostre grup de treball, li hem dedicat un espai en el qual sobretot hem començat a vehicular tot un seguit de recerques, d'investigacions, de tesis fins i tot fetes i treball, diguem-ne, que es tradueix en definitiva, en algunes parts d'assignatures o assignatures completes que estem fent en aquest moment en els graus, on la dimensió històrica i la dimensió cultural de les obres públiques es posa en valor. La manera, diguem-ne, com ho hem difós moltes vegades ha sigut a partir del format d'exposicions. Tenint en compte que el format d'exposicions és un tipus, diguem-ne, d'estratègia de comunicació que en obra pública s'ha utilitzat ben poc, és a dir, en la valoració aquesta del patrimoni d'obra pública sona com a estrany, en canvi en altres tipus de patrimonis culturals no ho és en absolut, vull dir, són elements que estan molt ben vinculats i tenen, com us dic, una llarga tradició, i en canvi en el cas d'obra pública, d'enginyeria civil, no ho és tant. Quan ens trobem moltes vegades amb obres amb una espectacularitat i amb una singularitat realment importants, i amb autors que per tant són encomiables, diguem-ne, de posar-los en relleu. Nosaltres hem portat aquí una mica els treballs a nivell sobretot d'exposició que hem anat fent i que també s'han traduït en un seguit de publicacions que per tant són catàlegs, com és aquesta primera del 2003, Obres públiques a Catalunya, que en aquell moment la va comissariar el professor Salvador Tarragó i que va encarregar la Real Acadèmia d'Enginyeria, en el qual es va fer un esforç important, sobretot, evidentment, per difondre el que havia sigut l'obra pública a Catalunya des dels inicis, que vol dir pràcticament des de l'època romana fins als nostres dies, però on van fer un treball de síntesi cartogràfica de com havia estat els sistemes de comunicació a Catalunya al llarg de les diferents èpoques. L'any Cerdà, el famós any Cerdà del 2009, va servir perquè també el departament rebés un seguit d'encàrrecs des de l'any Cerdà i de les diferents institucions, en definitiva, i organismes que van participar en aquest event, i destaquem la de Cerdà 150 anys de modernitat, en el qual hi va haver també l'exposició, feia un esforç important amb una superfície, en aquest cas, molt generosa, com és la zona de la sala de l'edifici de Drassanes, d'explicar quins eren els processos de projectació, de construcció i, per tant, d'utilització dels espais públics, dels espais urbans, és a dir, com s'havia gestat la ciutat agafant, diguem-ne, com a exemple, el que era el cas de Cerdà, o tenint en compte això, el cas de Cerdà de fa 150 anys. Una altra exposició dintre de l'any Cerdà, que en aquest cas no parlava tant d'urbanisme, però es centrava més en la figura, en el personatge en qüestió i la seva dimensió política i tècnica, és a dir, el binomi entre política i tècnica, va ser l'exposició que va encarregar la Diputació de Barcelona, on també l'esforç va ser aquesta importància de l'estratègia de comunicar
tot un seguit de qüestions que solen ser molt tècniques i que tenen expressions que com a molt són text o són fórmules o són gràfics però d'un caràcter molt tècnic. La idea era poder traslladar, és a dir, traduir tot això en uns formats que fossin realment atractius i fossin elements que poguessin esperonar l'atracció, fossin atractius per al públic per entendre tots aquests elements. Us he posat alguns d'aquests documents de treball que es convertien després en plafons o en audiovisuals, en diferents, o en síntesis gràfiques que expressaven en aquest cas com eren les línies bàsiques del projecte Cerdà, tots els estudis a nivell d'estadística, de quantificació que ell havia fet darrere, etc. Aquesta exposició es va portar a Madrid i aquí us poso els plànols en planta i en alçat del projecte expositiu perquè es vegi també la importància de tot el que suposa el procés de gestació d'una exposició, de gestació del format concretament per això, per poder realment potenciar aquesta capacitat comunicativa per a un públic extens, per a un públic que no és tècnic ni és puntual, sinó que no és un públic captiu, que se li diria ara, sinó que és un públic general, absolutament general, i que pot estar interessat en els temes per molts diversos aspectes. L'exposició també, si alguns de vosaltres recordeu, es va portar aquí a la sala, en el vestíbul, d'aquest hall d'aquest edifici. I acabo amb una última exposició que en aquest moment ja estem treballant i esperem que, si tot va bé, es pugui inaugurar l'any que ve, que és aprofitant els 150 anys de servei de carreteres o de direcció de carreteres de la Diputació de Barcelona, és a dir, de vies locals, de carreteres provincials, que li en diuen ell, de titularitat provincials, on es farà una exposició de petit format, diguem-ne, i que tindrà dos elements de vehiculació, diguem-ne, del que serà el discurs, que serà, per una banda, l'explicació del model d'actuació que es té en aquest moment en les carreteres provincials i que es vol que sigui un model de futur, per una banda, i després aquesta explicació del que són els 150 anys de carreteres i bé, que diguem-ne que hi ha una continuïtat, com sempre passa en el que és patrimoni de l'obra pública, que no tenim uns talls, unes ruptures temporals importants, sinó que el que hi ha és una continuïtat d'obra, de construcció, de realitat feta, i per tant es pot parlar de models d'actuació que es van renovant amb el temps. Gràcies. Moltes gràcies, Teresa, Francesc. Si hi ha alguna pregunta a la sala?